És intransferible, perquè a vegades un dels fills, els nens, els intenta explicar, home, escolta, què m'estàs dient? Que a vegades no els hi pugui agradar, o no sentats i siguin coherents i també puguin tenir un retorn esperat. Però voldria primer de tot agrair a la Fundació Crèdit Endavant una regada per la meitat, ben petit. carai. I ara bufem. Més fort. Tenim més inscripcions. Jo penso que des de que ara fa 15 anys vàrem obrir l'espai al centre d'informàtica, a l'inici era informàtica solament, no hi ha hagut cap any que hem tingut una davallada, al contrari, com que cada any intentem proposar noves ofertes, és a dir, el que és el món de la informàtica hi és sempre, però a partir d'aquí intentem organitzar altres activitats que els hi siguin del seu grat. Per tant, sempre crec que anem, no crec, sinó que sempre anem incrementant el número d'inscrits.